Heu acabat una etapa educativa i vital amb nosaltres a l'Institut. Se us obre ara una de nova, plena de nous reptes i descobriments per fer. Feu el que feu en el futur, estudieu, treballeu, el que sigui, no deixeu mai de cultivar la curiositat. La curiositat és el motor secret que alimenta el coneixement. I el coneixement potser sigui una de les poques coses que us farà més dignes i més lliures com a persones. Que tingueu molta sort i sigueu molt feliços. Al Vilatzara us hem acompanyat durant una part important del vostre desenvolupament i ara us toca avançar sols. Que tingueu molta sort. En un escrit filosòfic, Ciceró va comentar el següent: Animi cultus erat, quasi quidam humanitatis quibus. Que vindria a ser la cultura de l'esperit era com un aliment de la seva humanitat. Us desitjo que no us canseu de culturitzar el vostre esperit per esdevenir més i més humans. Recordeu la capseta del mirall? No oblideu que allà es reflectia el més important, vosaltres. Hoy la que copiaré seré yo y le robaré las palabras a mi viejo profesor, que un día como hoy me dijo lo que yo os voy a decir ahora. Avui acaba una part de la vostra biografia i comencen els que potser seran els millors anys de la vostra vida. Disfrutad-los. Espero que al passar de los años recordéis con nostalgia y cariño los años del instituto, por ser los años del descubrimiento y la amistad. Mientras tanto, sed muy felices. Usant les matemàtiques farem un símil, no? El factor comú dels teus problemes ets tu. El factor més important. Aquí heu començat a definir els vostres somnis. Seguiu treballant i lluitant per assolir-los. El futur té molts noms. Per als dèbils és l'inabastable, per als temorosos el desconegut, per als valents l'oportunitat. Aprofiteu aquesta oportunitat que us brinda la nova etapa que comenceu i sigueu molt feliços. Ara que fareu un pas endavant i deixareu aquest petit món que és l'Institut, recordeu que els éssers humans no som illes, sinó que formem part d'un tot, d'un continent. El que vosaltres fareu tindrà repercussions en els que us envolta i en el nostre planeta. Penseu en el món en el que voldreu viure a partir d'ara i que voldreu deixar les generacions futures i lluiteu per un món millor. Isaac Newton va dir: si he fet descobriments valuosos, ha estat a causa de la meva paciència més que de cap altre talent. Amb grans dosis d'il·lusió i, sobretot, amb molta, molta paciència, podeu arribar molt més lluny del que us podeu imaginar. Sort i perseverança. Encara que hàgiu acabat una etapa, no doneu mai per acabats els vostres estudis i procureu aprendre de tothom. Sigueu felices i feliços i procureu fer del món un lloc més amable. Leonardo da Vinci va dir: fixa el teu rumb cap un estel i podràs navegar a través de qualsevol tempesta. Amb esforç, paciència i passió aconseguireu els vostres objectius. Molta sort! Vau entrar a l'Institut sent encara nens i nenes, us heu anat fent grans i ara començareu la vostra vida adulta. Així que el claustre de professors i jo us volem desitjar, per a vosaltres, molta sort! Molta sort! Molta sort! Sort! Sort. Sort.